Benvinguts, senyores i senyors, a una nova edició de Fil Directe. Avui amb l'alcaldessa de Cabrils, la senyora Lina Morales. Benvinguda. Gràcies, ben trobada. Bé. Volíem fer un repàs, donat que estem a les dates de desembre del 2018, fer una repassada de com ha anat l'any. Si li sembla, m'agradaria preguntar-li què destacaria de la feina del seu govern durant aquest 2018. En quant, si vol, comencem per les àrees socials, les àrees culturals, les educatives. S'han assolit les fites? Com està el municipi amb el tema de serveis socials? Arriben a les necessitats que té la població de Cabrils? Bé, començarem per ordre. Parlarem del tema social a Cabrils. Doncs sí, arribem a les necessitats de la gent de Cabrils, la gent que verdaderament ho necessita, perquè com ja sabeu, sempre hi ha les trampes, que dic jo, i quan es detecten aquestes trampes, evidentment no es donen ajudes. Però la gent que verdaderament ho necessita s'arriba a tot arreu. I és més, ara pel 2019 ampliem també benestar social, ampliem amb més treballadors perquè puguin arribar a tot arreu i poder descarregar una mica a les treballadores socials que tenim actualment treballant en el municipi. L'altre tema, benestar social, educultura, educació... Cultura també estem assolint la fita, perquè aquest any el museu l'hem tirat molt endavant, hem donat molta embranzida al museu, perquè entenem que la cultura, jo sempre ho dic quan tinc l'oportunitat, és un pilar importantíssim en qualsevol país. Si no hi ha cultura, el país no pot tirar endavant. A part de feina, evidentment, però estem parlant de coses menys tangibles com la cultura. Però nosaltres hem apostat moltíssim per la cultura. El museu l'estem tirant endavant. També tenim un projecte per fer ara en 3 anys que ens presentem en el FEDER per veure si podem, el que és l'edifici del museu, arreglar-lo i acondicionar-lo com es mereix aquest poble. Perquè entenem també que els museus del segle XXI que estem no ha de ser només un edifici, que també, sinó que ha de ser també una sortida al municipi. És a dir, el municipi és el museu. Hi ha molts llocs del municipi que són històrics, que s'han de visitar, i això s'ha d'encarregar al mateix museu. Museu no són les quatre parets i exposar quadros o exposar qualsevol altre tema, sinó que el museu ha de sortir al municipi. I això és el que estem apostant nosaltres. I aquest any, d'alguna manera, ja ho han començat a fer. I van a buscar fons europeus? Sí, el FEDER. I poden entrar perfectament a sí, aquest concepte? Sí, sí. Ho fem a través del Consell Comarcal. I si arriben aquests fons, quines tenen ja, diguem-ne, una mica perfilades quines seran les accions per portar el museu a fora de les parets del museu? Sí, evidentment nosaltres aquí tenim molt per visitar, és el que estava dient abans. Primera, que hi haurà un punt d'informació en el mateix museu, un punt d'informació turística. Per tant, estarà obert més dies a la setmana. Sí, perquè la gent que vingui aquí trobi un lloc on li puguin informar, per això dic que el museu surt a fora també, on li puguin informar d'on estan els rellotges de sol, les masies que tenim aquí històriques, quantitat de coses que tenim, les rutes per anar a peu, les rutes en bicicleta, tot això se li podrà informar des d'aquí. I després, dintre de les parets del museu, tenim un projecte molt maco de fer una part que sigui gastronòmica, és a dir, que hi hagin restauradors del municipi que s'impliquin i a través d'un DVD puguin fer unes explicacions, que la gent pugui anar allà, mirar-ho, inclús treballar-ho si és convenient. Després, una altra part, s'explicaran històries del municipi per les famílies. Això serà un continuat, històries de llegendes que tenim aquí al municipi. Algunes són veritat, unes altres són més aviat llegenda. Però tot això es podrà explicar inclús per la família. Pares, avis, nets, tots plegats, a part de les exposicions que es puguin fer. La biblioteca també, encara que no sigui un tema directament de l'Ajuntament, que depèn de la Diputació... Depèn de la Diputació, però a l'Ajuntament li costa bastants diners, eh? La Diputació paga el sou de la directora, però l'altre es fa càrrec al municipi. Té força activitat, també. Sí, molta activitat. Hem canviat també, hi ha hagut 3 directores ara en poc temps,
però ara ja tenim la definitiva, que ha guanyat la plaça, i també té moltes idees, i tira moltes coses endavant, la veritat. I a més agafa totes les franges, des dels infants fins a la gent gran. Tothom, tothom. Allà fan xerrades en anglès, en francès, fan diferents coses, fan també classes de cuina, ara han fet classes de cuina nadalenca, fan moltes exposicions, es mou molt la biblioteca també. Està satisfeta, sí, en aquest punt de l'activitat, sí, que té. O sigui, hi ha un teixit en el propi municipi que, sí, respon a les propostes que... O sigui, és bidireccional, exacte, no? Exacte, sí. L'Ajuntament escolta el que vol la gent i després es pot posar en pràctica, no? Exacte. Molt bé. En quant a la gent gran, que ahir van donar les dades precisament de que a Catalunya estem amb creixement vegetatiu negatiu, és a dir, hi ha més persones grans que moren que no pas que neixen, yeah, la qual cosa no és... Cabrils, per això no el veig un poble tan gran, potser és una percepció, però tot i així tenen gent gran. Sí, clar. Lògicament, encara que sigui per quota, o sigui, tenen ja... El casal és l'espai, diguem-ne, natural que tenen en aquests moments. És l'espai lúdic. Alguna previsió de fer alguna cosa més per la gent gran? Sí, de fet, jo estic buscant uns terrenys a prop del municipi. Clar, el problema és que sigui a prop del municipi, perquè després es puguin desplaçar pràcticament a peu, per intentar fer pisos tutelats. Això ja ho portava fa 4 anys. No ha sigut possible perquè no hem trobat el lloc, perquè el lloc que podia ser al final anirà al CAP, perquè també volem centrar més el CAP en el centre del municipi, centrar-lo aquí, però sí que estem mirant algun terreny de serveis per poder fer uns pisos tutelats per la gent gran. Perquè aquí tenim un problema que és real i es pot palpar. Tenim les urbanitzacions que queden apartades, urbanitzacions, barris, prefereixo dir barris, encara se m'escapa alguna vegada la paraula urbanització perquè de tants anys, però entenc que són barris perquè és la manera de fer-los entrar més en el nucli del poble. Doncs estan molt apartats. Llavors, quan la gent era jove, es va comprar les cases, els fills ara són grans, ha quedat el matrimoni gran i queden molt apartats. Llavors, la tendència és vendre's la casa o llogar-se-la a la casa i anar a algun altre cantó. Aquí és molt difícil trobar alguna cosa perquè hi ha pocs pisos i les casetes que hi ha a prop del poble doncs, estan totes ja ocupades pràcticament. Aleshores, és important poder tenir a prop del poble un lloc que hi hagi pisos tutelats per la gent gran, que aquestes persones que es volen vendre la casa o llogar-la podran agafar un piset d'aquests que són petits, són de 40 metres quadrats com a molt, però lo suficient, que inclús es poden portar algun moble dels que tenen a casa seva perquè se senten més a casa seva, però en canvi llavors tenen tota la zona comunitària que té, els pisets també tindran apartament, o sigui, també tindran cuina, vull dir, però per fer poqueta cosa. Però en canvi llavors tenen tota la zona comunitària, que és la zona de menjador, la zona de bugaderia, un metge fixe i una infermera fixa. Clar, tot això ho ha de pagar l'usuari, evidentment, perquè nosaltres la idea que tenim és buscar el terreny per poder després buscar qui farà tota aquesta obra. No? Jo ho vaig estar mirant l'altra vegada, però al final no s'ha pogut realitzar. I és una cosa que tinc clavada i que tinc pendent de que vull fer. Jo m'he donat compte al llarg dels anys que tenim la tendència de que quan venen campanyes electorals diem farem això, farem això, farem això, farem moltes coses i la realitat és una altra. La realitat és la que són 4 anys. En el primer any pràcticament és que no es pot fer res, ni pràcticament ni no pràcticament, no es pot fer res. Aleshores et queden 3 anys. Entre que fas els projectes, fas les licitacions, mires com, de quina manera, no et dona temps de fer tot el que tu volies fer. I això és una cosa que m'ha quedat pendent i que vull intentar impulsar aquests propers 4 anys. Vostè ha obert aquí tres vies, tres fronts. Aviam si potser el més... Jo ara aniria pel POUM, perquè sí? l'han aprovat. Potser això té a veure amb la recerca d'aquests nous espais. En què afectarà, com afectarà el POUM a Cabrils? Bé, com a mínim, la reordenació del municipi ja està aprovada per bastants anys. No tenim clar que en tots aquests anys es pugui arribar a assolir tot el que amb el POUM es pot fer, perquè estem parlant de molts diners.
però és important tenir un POM aprovat quan, a més, hem estat 10 anys. Perquè nosaltres vam heretar el POM ja del govern anterior i fins ara no hem aconseguit aprovar-lo. Hi havia algunes coses aturades, precisament perquè fins que no estigués el POM doncs no es podien tirar endavant. També de particulars, que si els afectava el POM no podien fer res a les seves vivendes. Però ara això ja tira endavant. Una de les coses que anirà molt bé per la població de Cabrils és que amb un quilòmetre quadrat aproximadament, segurament des del centre a un quilòmetre de fora del centre, en el perímetre d'aquest quilòmetre, es podran dividir les vivendes. És a dir, com que no hi ha prou lloc ni volem tampoc edificar massa, precisament el POM aquest el vam heredar del govern anterior, nosaltres el vam fer més restrictiu en quant a edificació, doncs el seu és que les cases que estiguin en aquest radi, que puguin fer-ho, evidentment, perquè potser hi ha cases que no es podrà fer, però fer divisió. És a dir, en una mateixa casa hi haurà dues vivendes diferents. Uh-huh, molt bé. Inclús pels fills, o per llogar, o per el que sigui. O sigui, perquè llavors, a més, també es tenia que fer en un lloc on els serveis estiguessin a prop. Uh-huh. En segons quins llocs no pots fer-ho, aquí tens els serveis a prop, les escoles, el CAP, les parades de l'autobús, les dues farmàcies, vull dir que ho tens tot, correus, la policia, ho tens tot. Llavors, aquí es desdoblaran el que vulgui fer-ho, podrà fer-ho, desdoblar la vivenda. És el fet més important del POM que resaltaria? En quant als barris? En quant als barris, de fet, poca cosa en quant als barris. Però per mi, el més important del POM és això. Sí, perquè és el més significatiu. I afecta directament a les persones la possibilitat de poder, sí, una vivenda que tenen, sí, que se'ls fa gran, doncs, realment, diguem-ne, que també ajuda a, diguem-ne, esponjar-lo dels pisos socials, no? Que no tothom tingui que anar a pisos socials, sinó que la pròpia gent pugui donar o als fills, o als fills als pares. Exacte, no? Una... exacte. Ha obert també el tema, en quant a les urbanitzacions o barri, el tema de la seguretat en general. Cabrils va estar dintre d'un pla de seguretat en el qual van incloure càmeres. Mm-hmm. Com està anant tot el tema? És un tema que ara tots els veïns ho tenen a flor de pell i nosaltres també, evidentment. Hi ha molts robatoris, no hem de dir una cosa per l'altra, hi ha moltíssims robatoris en el municipi, però com també els municipis de l'entorn. Però l'Ajuntament ha apostat molt per la seguretat. En el pressupost del 2019 també augmentem 80.000 euros la seguretat i és en personal. Per tant, pensem que apostem. S'ha treballat molt també per la seguretat. Estem treballant per la seguretat. Què vol dir personal? Més policies? Obriran places a la... Més policies. Sí, que hi hagi més policies. Que no és la solució tampoc, Efectivament, no és la solució. Per nosaltres ho hem provat tot. Les càmeres que tenim, les càmeres són lectors de matrícules. Van molt bé per quan fan investigació els Mossos, però en el cas d'evitar robatoris no funciona massa, perquè com tot va tirant endavant, també la gent que es dedica a robar sap que si va amb un cotxe sostret, a la càmera automàticament surt una alerta que avisa que aquell cotxe és sostret. Per tant, ara a vegades venen en taxi o en transport públic. Per tant, les càmeres poden ajudar, però repeteixo, a la investigació no evita robatoris. Perquè nosaltres hem estat la policia d'aquí Cabrils amb cotxe camuflat, amb l'inspector a dintre sense l'uniforme, donant voltes per les urbanitzacions, alguna vegada amb cotxes de Mossos d'Esquadra, els altres cotxes logotipats nostres, i han anat donant voltes i han robat. És que hem de ser conscients també que tenim un territori molt extens, que estan en un cantó del territori i estan robant en l'altre. I no és la solució de les càmeres, ni és la solució tenir més policies. Jo sempre ho dic, la solució és canviar les lleis. I amb això penso que ens hi hem de posar a intentar fer una moguda per obligar a canviar les lleis, canviar el Codi Penal. Perquè no és just que una persona que fa diferents robatoris a les 48 hores estigui al carrer. Mentre això no s'arregli, aquí continuarem tenint robatoris. I és un tema que volem tractar.
Si augmenten el número de personal, vol dir que hi haurà més gent patrullant. La persona, o sigui, el ciutadà, quan veu a la policia caminant pel carrer, té la sensació de seguretat. En aquest cas, evidentment, el terreny és extens, és arduo, perquè són urbanitzacions, a vegades també els hi falta llum, a vegades suposo que els robatoris són més de nit que de dia, encara que avui en dia s'atreveixen... I a més a més entren a les cases o aventi la gent a dintre. Aventi la gent a dintre. El que passa que sí que, si la gent se n'entera, perquè si són cases d'aquestes que tenen dues plantes, a lo millor estan a dalt o estan a baix, i no, però si senten soroll i se n'entenen, afortunadament marxen. Afortunadament marxen. No són d'aquells que ja fa anys havien vingut, que aquí no n'havien patit pràcticament d'aquests, però que eren violents. Sí. Aquests no, aquests marxen. Però bé, em consta que els Mossos estan fent molt bona feina. Els Mossos també tenen la gent que tenen. I nosaltres ara ja dic que ampliarem el personal. Però jo penso que s'ha d'atacar el problema d'arrel. I el problema d'arrel és la llei. El codi penal s'ha de canviar, sí o sí. També el ciutadà ha de poder alertar en un moment. No cal fer delació, però sí que si veuen moviments estranys, avisar la policia. Sí, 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 sí. No, no, no. Suposo és que la policia deu estar això, molt... Això ho fa el ciutadà. És més, el nostre inspector ha fet reunions en pràcticament tots els barris. Ha anat a Can Tolrà, a Montcabré, al Sant Crist, ha anat a la Llobera, a Can Bargall. Algunes les hem fet aquí a l'Ajuntament, algunes altres han fet a l'Hotel d'Entitats, s'ha reunit amb la gent d'aquests barris. Hi ha alguns barris que ells ja s'han organitzat d'alguna manera en whatsapps que tenen, i llavors quan veuen una cosa estranya a la casa del costat o a la casa de davant, per whatsapp s'avisen. És a dir, s'han mobilitzat també d'alguna manera. El que passa que com a tot arreu, sempre hi ha la persona que aprofita que hi ha un problema en el municipi per intentar atacar a l'equip de govern actual. Una cosa que no té cap mena de sentit. Perquè... I això li ha passat? Sí, sí, està passant. A les xarxes socials hi ha una persona que es dedica a criticar sistemàticament, però això d'un temps ençà, tot el que està fent el municipi, i sobretot en temes de seguretat, dient que hi ha altres municipis que avisen el nombre de robatoris que tenen. Cada municipi ho fa com creu que ho ha de fer. Aquí nosaltres hem cregut que anar alertant amb el nombre de robatoris que hi ha crees més alarma social. Per tant, els robatoris han de passar igualment, tant si dius el nombre que hi ha hagut com si no. El que és important és el que està fent aquest municipi, que té quatre cotxes per poder circular, gent que va de paisà, i en segons quins altres pobles no es fa, que potser estan dient els robatoris que tenen, però en canvi no estan actuant. Nosaltres estem actuant. I hi ha moltes coses que no es poden dir ni per xarxes socials ni per enlloc, perquè igual que ho està llegint un veí de qualsevol barri, ho pot estar llegint el lladre. Per tant, aquesta persona que es dedica a fer aquestes coses, que s'ho pensi una mica més, perquè és evident que no tot es pot dir. Que sí, que avui hi ha la llibertat d'expressió, que hi ha tot el que hi ha i que la gent té dret a enterar-se'n de coses. Però hi ha vegades que hi ha coses, i més amb el tema de seguretat, que no es poden explicar fil per randa. Perquè el mateix, torno a repetir, que ho pots llegir qualsevol altra persona, també el lladre ho pot llegir. I llavors pot ja actuar un pas per davant. Aquí s'està treballant i molt, i s'han fet detencions. I sabem que n'hi hauran més, però és el mateix que això et digués, mira, tal dia aniran a fer una detenció perquè la gent estigui tranquil·la. Doncs ja no la faran. No, perquè clar. Aquestes persones ja no estaran on se'ls anirà a buscar. Per tant, s'ha de ser molt conscient de que amb aquests temes no es pot dir tot mai. Sí, s'ha de ser més llest que no pas estúpid, no? En aquestes coses, perquè els lladres van a la universitat, només tenen, com jo dic, només tenen aquesta feina, que sí. És observar Exacte. Els descuidos Exacte. Que tenim els ciutadans. Exacte. Però i es nota que ve època electoral ja, perquè ja dic que això deu fer 2 mesos o 3 mesos que aquesta persona està sobre aquest tema. Jo no sé si és que té algun problema personal, que això ho ignoro, no? O millor sí, perquè està ara atacant sobre aquest tema quan no té raó. Perquè doncs... la veritat de coses que diu no són certes. Fa poc favor a la resta dels conciutadans. És el que crec. Perquè no és una escola, no és cosa de grata d'anar burxant amb un tema que quan passa la gent pateix molt. Molt, i molt, creu... perquè hi ha angoixa.
És que hi ha angoixa. I hi ha gent que doncs, viuen dues o tres persones en una casa, pot ser... Hi ha molta angoixa, per tant, no és bo crear alarma social. I aquesta persona el que està fent és això. Bueno, això no, no ho podrem evitar, no? No, evidentment que no. Utilitzar la llibertat d'expressió per... en un moment on està tan complicat la cosa per fer estupideses és trist, com a ciutadans potser que, sí, que tothom s'ho pensi, no? La mobilitat, hem parlat de la seguretat, la mobilitat. En aquesta legislatura vostè va obrir tot el tema dels autobusos, uh-huh, per poder connectar la població de Cabrils amb la Renfe. Està satisfeta? Està funcionant? Pot millorar? Pot millorar, evidentment. Sempre tot es pot millorar, eh? Els autobusos, connectar Cabrils amb Renfe va perfecte perquè els tenim cada 20 minuts, que no els havíem tingut mai. El que no estic tan satisfeta és amb la connexió directa a Barcelona, amb els autobusos que tenim directes a Barcelona. En tenim dos al dematí i dos a la tarda. Jo he anat a la Generalitat com un parell de vegades a parlar amb ells per demanar que a Vilassar de Dalt tenen molt més transport que va directe a Barcelona, que algun transport de Vilassar de Dalt fessin el començament i l'acabament aquí a Cabrils, al pont de la Vela. Perquè llavors ja omplien pràcticament des d'aquí. Em van dir que en aquell moment ja tenien tot ple, els autobusos que anaven de Vilassar a Barcelona anaven plens, però que quan es fes alguna modificació a Vilassar de Dalt ho tindrien en compte. S'ha fet la modificació a Vilassar de Dalt i no s'han tingut en compte. Per tant, estic molt disgustada amb aquest tema. No pararé. Tornaré a anar a la Generalitat, tornaré a parlar amb el conseller, el que calgui, perquè a més és de sentit comú. D'aquí a Vilassar de Dalt hi ha un quilòmetre, on tenen ells la parada, eh? Un quilòmetre. Pues no demanem tots els autobusos, evidentment que no, però si tenim dos al dematí i dos a la tarda, al migdia queda molt, molt, molt despenjat, perquè el que va a treballar i entre les 8 del matí ho té bé, però després si plega a les 3 de la tarda ja s'ha d'esperar fins a les 5 i pico de la tarda, ara no recordo l'hora, però més o menys no té sentit. O sigui, tindria que haver-hi també dos viatges més d'anada i tornada a la franja del migdia. I hi són aquests autobusos, hi són. O sigui, per tant, només és desplaçar un quilòmetre. I què passa? Hi ha una interlocució que no l'escolta? Estan actuant, abans li comentava que, fora de càmera, que a vegades la Generalitat o les centralitats, els governs centrals o la Diputació, tal com que estan lluny, sembla que no vulguin escoltar a les autoritats que estan convivint amb els problemes diaris, ja, de la gent. És aquest el cas? Jo sé que la Generalitat té molts problemes. Evidentment que la Generalitat, sí, té molts, molts. Però els ciutadans, al final, però... viuen i treballen per als ciutadans. Exacte. És un servei. I llavors, doncs, no sé exactament el què, jo no sé si els problemes que poden tenir els han desbordat o què passa, però jo continuo insistint, sempre he dit moltes vegades, jo soc molt tossuda i acabo aconseguint el que jo em proposo, normalment, sempre. Per tant, això ho continuaré lluitant i ho continuaré treballant. Però, a més, estic dolguda. O sigui, en el fons, estic dolguda perquè penso, si em veu dir que quan tornessin a ampliar ho tindrien en compte, fins llavors jo no he dit res. Però han tornat a ampliar. Per què no ens heu tingut en compte? És que Cabrils, perquè és més petit, no compta? No, sí que compta. I compta molt, perquè la gent de Cabrils és igual que pugui ser de Vilassar de Dalt, de Premià de Dalt, o de qualsevol altre cantó. L'entenc perfectament. Està dolguda no com a persona, sinó està dolguda com a ciutadans, sí, i com a la persona que representa els ciutadans. Estic dolguda com a alcaldessa, estic molt dolguda amb aquest aspecte amb la Generalitat. Perquè jo crec que ni a mi ni a ningú, quan vas a parlar amb un conseller o amb el director general, que sigui, no et poden dir una cosa una per l'altra. Si diuen ho mirarem, s'ha de mirar. Jo sóc una persona que a vegades em guanyo antipaties, perquè quan una cosa no es pot fer, d'entrada dic, no es pot fer. No deixo que aquella persona se'n vagi amb l'esperança de que pensi, bueno, doncs això potser s'arregla. No, perquè si no t'arreglo, ja els hi dic, això és impossible, perquè no tenim diners, no hi ha prou diners, no podem fer-ho, ho dic. I si hi ha una possibilitat, vaig lluitant i vaig intentant que allò es pugui arribar a fer.
no m'agrada dir sempre, sí, no pateixis, jo ho miraré, i després no fer-ho. Això no toca amb un polític, no toca, al contrari. El polític està sempre per servir al poble. Una cosa que hem fet des del seu govern, suposo, i des de, és la prevenció dels riscos d'incendis. Aquest sí, estiu les franges. Va haver-hi un gran incendi a Montcabré, però bueno, es va poder contindre. Gran no era, però bueno, sort de que tenim les franges contra incendis fetes, tot el municipi, perquè ens van felicitar tant bombers com protecció civil, ens van felicitar tots i van dir sort que teníeu les franges, perquè si no sí que hagués agafat, perquè el subterra estava molt net, no va agafar cap pi, perquè si agafa un pic que agafa el deck, és una torxa, a més les pinyes salten enceses, llavors és quan ja és incontrolable, però com que estava tan net i no va agafar la vegetació, no va agafar suficient per poder cremar algun pi. I era responsabilitat de l'Ajuntament o era responsabilitat de la Generalitat tenir aquesta zona, perquè estava a tocar del parc de la serralada? Sí, però és responsabilitat municipal. Sí. Per tant, vostès van complir amb el que tocava? Sí, nosaltres que ja ho havíem començat a fer fa 4 anys enrere, però no havíem acabat de fer-les i ara les hem fet totes de cop. Perquè cada dia hi ha dues coses més complicades que s'està veient amb el clima. Una són els incendis i l'altra són els aiguats. Els aiguats fa d'un parell d'anys que Cabrils en va patir. I encara estem pagant les conseqüències, eh? Encara estem pagant les conseqüències dels aiguats del 12 i 13 d'octubre de fa 2 anys. Han fet, també estan fent mesures amb la riera, amb diferents coses, no? Hem fet amb la riera, l'hem arreglat de dalt a baix, hem gastat molts diners també, també hem tingut subvenció de la Diputació per als aiguats. A conseqüència dels aiguats ens va donar també uns diners. Hem arreglat la riera de dalt a baix, de manera que quan... Veus, això és una cosa que estem arreglant al municipi quan ha sigut culpa d'una altra entitat. La riera van començar a fer unes travesses que no es van fer ben fetes, no es van fer ben fetes, i després d'aquestes travesses, quan baixa l'aigua, quan baixa amb tanta quantitat, es menja tota la sorra dels murs laterals, que un és un carrer que va a les escoles i l'altre és la carretera que coneixem d'aquí de Cabrils. Sí. Per tant, ara nosaltres, d'una feina mal feta en el seu moment, hem patit les conseqüències i llavors ara nosaltres hem fet uns arreglos a la riera molt importants per poder solventar. Tal i com ho ha dit, vol dir que han costat molts diners. Sí. No només la riera, sinó també el torrent Rulldós, també el torrent de la Vinya, o sigui, tot el que són torrents hem treballat moltíssim. I ara estem treballant moltíssim també amb un tema que tenim, el torrent Rulldós, per on passa el clavegueram, perquè està allà taponat de tal manera que no hi ha manera d'allò, i s'ha de fer una obra importantíssima, perquè si no totes les aigües residuals surten per allà i, clar, pel medi ambient és nefast. I estem també gastant molts diners en aquest tema, molts. Que són diners que no es veuen. Exactament. Que no es veuen perquè la riera la veuen exactament igual, la veuen al mateix lloc, el torrent Rulldós es veurà exactament igual, però penso que un polític responsable ha d'arreglar aquestes coses. No només fer grans edificacions, no només fer moltes coses que es vegin, perquè l'important no és tornar a guanyar unes eleccions, sinó treballar pel teu municipi, que és el que jo crec que si tothom que es presenta en unes eleccions fos amb la idea de que és un servidor públic, les coses anirien d'una altra manera a molts llocs. El que passa és que no tothom ho pensa així. Ara ja sí que no li puc deixar de preguntar. L'any que ve és any d'eleccions. Pensa tornar a presentar-se a la reelecció? Sí, jo em tornaré a presentar a la reelecció. Vostè com a alcaldessa és una persona que li ha costat molt arribar a ser alcaldessa. Va lluitar, jo me'n recordo, de les lluites aquí fora davant de l'Ajuntament per aconseguir el benestar de tota una sèrie de coses. I vostè, com valora aquests anys? Com valora aquest mandat? Què pensa fer per anar acabant en els últims 6 mesos, perquè les eleccions són al maig, i què pensa fer després del maig? Doncs què li queda? Fins al maig tenim coses pendents que no estaran acabades al maig, ho tinc claríssim, perquè ha costat molt fer els projectes i tot, però que com a mínim estaran començades. Una d'elles és posar un lloc digne per l'ADF, que tenim aquí l'ADF Cabrils, que és
Cabrera, Cabrils, un lloc digne per l'ADF, un nou equipament per la policia, perquè sempre ha estat a precari, amb equipaments, bueno, s'han anat arreglant els equipaments com es podia. Vol dir que el canviarà de lloc, sí, la, canviarà de lloc la comissaria? Sí, anirà on estaven els barracons d'ensenyament, que vam estar durant 10 anys ocupats per ensenyament, primer per primària i després per l'institut. Quan ja ho han alliberat, llavors nosaltres ens hem posat en el tema. Llavors allà anirà un edifici nou de la policia, anirà l'ADF, arreglarem també tota l'entrada per poder anar arribar fins on està l'ADF i la policia, on estaran, que precisament això ja es preveia en el POU, o sigui, ara ja això ja es pot fer factible. Després la masia, que també la teníem ocupada, ja està alliberada, ja l'hem fet tot l'embolcall de la masia i la teulada, ja ho hem arreglat, i ara farem l'interior i allà anirà la joventut. L'entell, diguem-ne. L'entell d'aquí, que és superpetit, anirà cap allà. I llavors s'arreglarà també tot l'espai de fora, que a més tot allò és protegit, s'ajardinarà, quedarà un espai molt maco i és una manera d'ajuntar també l'altra part de la Riera amb el centre del poble. Perquè el tenir a la policia, el tenir a la joventut, cridarà, a més hi ha l'hotel d'entitats també allà, serà com un fil conductor al centre amb aquella part. Per tant, és ampliar el casc una miqueta més. I per això també, per el que he comentat abans així de passada, que nosaltres vam anar a parlar també amb Generalitat, amb ensenyament, ai, perdó, amb sanitat, sí, per traslladar el CAP que hi ha a dalt, aquí baix, al centre del poble. Els hi vam ensenyar dos o tres llocs diferents quan van venir a fer la visita i el lloc on més els hi va agradar és el pàrquing que hi ha, que tothom, perquè ho sàpiga, on està la caixa. Sí. Pues el pàrquing aquell d'allà, allà anirà el CAP. Anirà un CAP de... Ple centre. Sí, d'uns 700 metres quadrats, però segurament amb dues plantes, de 350 metres cada planta. Per tant, ocuparà, perquè el pàrquing aquell té uns 1.000 metres, per tant, s'ocuparà la meitat i l'altra meitat quedarà per aparcar. Llavors, amb això guanyem dues coses. Guanyem centrar-ho aquí, que és important, i a més poder-ho fer nou, perquè el que hi ha allà són barracons que hi eren de segona mà. Per tant, nou i amb, tal com es mereix la població de Cabrils. I una altra cosa, donar moviment al centre del poble. Per tant, totes les botigues, tots els comerços que hi ha aquí a Cabrils, també veuran com això els dona més moviment, més activitat. Perquè si hi ha el CAP, la gent quan surt del CAP... El problema que tenim aquí és el que deia abans dels barris, no? Que estan tan allunyats. La gent, si ha de venir al poble, si no és per l'escola Bressol, que és quan veus una mica més de moviment, normalment no hi ve tant, o quan hi ha alguna festa. Per tant, si hi ha el CAP, això sí o sí has d'anar, un dia o altre. Per desgràcia, però sempre hi has d'anar, no? Per tant, donarà moviment en el centre del poble. Per tant, les botigues tindran, entenc jo, un més moviment. Abans era el CAP al centre del poble, estava on estava la policia. I sí que havia més moviment en el poble. Havia més moviment, és que és evident. El posar-lo allà dalt ha apartat del poble. I llavors, tot ha d'estar a prop del nucli. Si vols que la gent de les urbanitzacions, dels barris, acabin venint al poble algun dia per conèixer, hi ha molta gent que potser no coneix ni el poble. Encara n'hi ha de gent així. Pues, d'aquesta manera, obligues que si no és per portar els nens a l'escola Bressol, serà per anar al metge, vinguis aquí i vegis com és el municipi i t'integris d'alguna manera. Això ho pensa fer en els propers 5 anys, ai, en els propers 5 mesos i potser també... No, això depèn de Generalitat, eh? Ja, nosaltres ja hem cedit el terreny i tot, per tant, això ja depèn de Generalitat. Jo dic que igual triguen més perquè la Generalitat està com està. Està manca de molts recursos. Està com està, però que el tenim aprovat ja. I després, un altre tema que també començarem dintre de 2 dies, que s'acabarà, això ja s'acabarà al gener, suposo, gener, febrer, com a molt. És un tema que estava enquistat de fa moltíssims anys, que és Cabrils 2. Hi ha un tros de Cabrils 2 que cedeixen en el municipi, que el tenien que cedir ja, quan es va fer la urbanització de Cabrils 2, i en allà es farà la continuació dels camins escolars.
Això dic, jo sóc una persona que potser vaig lenta a vegades, però no perquè jo vulgui anar lenta, perquè jo m'agradaria fer i que estigués tot fet, però és pel tema burocràtic de les administracions. Però al final s'acaben fent. Allà hi haurà la continuació dels camins escolars i quedarà tot el passeig arreglat, fins on no es pot, fins al pont de la Vela. Un altre tema que també tenim ara a punt de començar és arreglar un carrer que és paral·lel a la Riera, del pont de la Vela cap amunt, que és el Francesc Ferrer, que té el clavegram destrossat. Allò és urbanització La Gleva, barri La Gleva. I té el clavegram, però molt malament. Aleshores, farem tota aquella zona des de dalt fins tota la cruïlla del pont de la Vela, tot el clavegram nou i tots els serveis, és a dir, gas, llum, telèfon, tot ensorrat i tot nou. La idea era fer tot el barri de la Gleva, però no ens donava els diners per fer tot el barri de la Gleva. I com que aquest és el que està pitjor, doncs fem com a mínim aquest carrer. Una altra cosa que hem fet també és que començar a canviar la llumenària de tot el municipi. Ja tenim una part important canviat, que és el barri de la Gleva, l'Avinguda Llobatera i tota la carretera, amb LEDs. I ara també començarem des del que és el nucli del centre, escampant fins on ens arriben ara els diners, posant el mateix tipus de fanal i amb LEDs. Llavors ja, quan es pugui més endavant, es anirà fent la circunferència més gran fins que arribi a tot el municipi. Hi ha un tema que la gent dels barris sempre s'acostuma a queixar, i a més és un fet que qualsevol que hi vagi, sigui del poble o no, és els pins destrossen absolutament sí. L'asfalt sí. I els carrers sí. De Cabrils són, diria, un dels pitjors zona per anar amb cotxe, són uns destrossacotxes als carrers sí. De les urbanitzacions o dels barris. Què podem fer? Hem fet algun tipus d'estudi o alguna cosa per poder arreglar aquest tema? Perquè, a més, és un tema de seguretat pels cotxes i per la gent que va a peu. Bé, ara ens hem gastat quasi 300.000 euros arranjant carrers de barris que estaven molt malmesos, però hem fet els que estaven pitjor. Volem treure una ordenança que obligui els pins que estan a X metres de la calçada a fer-los treure. O sigui, els que siguin parcel·les de l'Ajuntament, evidentment els traurà l'Ajuntament. Els que siguin parcel·les dels propietaris, tindran que treure-ho els propietaris. Perquè s'han de deixar un bon espai, perquè si no el pi, les arrels, acaben destrossant tot l'asfalt. Hi ha moltes urbanitzacions o barris que nosaltres hem arreglat i al cap de 6 mesos ja comença a veure's que s'està aixecant. Això és que és inviable de cap manera. A més, en un municipi que no ha pujat els impostos en 8 anys. Fa 8 anys que l'impost de circulació, a l'igual, l'IBI, a l'igual. No hem pujat res. Una de les cantarelles que fan servir els habitants dels barris és que l'Ajuntament rep els ingressos dels IBIs, de les escombraries, i que tenen els camins destrossats. Això no tenen raó. L'escombraria és una taxa, no té res a veure amb l'altre. És una taxa, i la taxa el que ha de costar el que tu pagues. Vale? El que paga l'Ajuntament de taxa és el que es reparteix amb tothom pel tema de la brossa. I l'altre és que no només estan als carrers per arreglar, és que tenim uns mestres de l'escola Bressol que també els paga l'Ajuntament. Tenim uns treballadors en l'Ajuntament, en total són 130, quasi 130 treballadors, el que tenim aquí a l'Ajuntament ara, que tot això també entra. És a dir, entra moltíssim, paguem molt l'Ajuntament, paguem biblioteca, no es pensin que és el que he dit abans, no és Diputació, paguem escola Bressol, s'ha d'afegir uns diners, paguem festes, es paga la cultura, es paga moltíssima cosa, es paga l'enllumenat, es paga el gas de les escoles, de tot arreu, perquè els seus nens estiguin calents, que és normal. És a dir, es paga el transport. Del transport també paguem quasi 300.000 euros. O sigui, si anem sumant, és que no és només el carrer. Jo entenc que el que surt de casa seva i té uns bonys allà al carrer, s'enfadi. Jo pago, vull que m'arreglin això, no? Tu pagues per tota la comunitat i s'ha de repartir entre tota la comunitat.
però i el que fa l'Ajuntament és això, o sigui, els carrers que estan més malament els va arreglant, que és el que han fet ara mateix, i no fan, se va fer 2 anys, vam arreglar una altra part, ja dic, quasi 300.000 euros. A veure, també sé d'uns veïns que tenen un problema, però que estan en un torrent, és a dir, clar, és que el problema de deixar construir abans com es deixava construir, sí, sí, ara arriben aquestes coses. Estan en un torrent que s'ha de fer, o sigui, és a dir, aquest torrent s'ha de fer, hi ha un projecte per tirar-lo endavant, però el promotor de moment no ho vol tirar endavant. Doncs l'Ajuntament el que no pot és asfaltar aquell torrent. Primer, per fer-ho es tindria que fer ben fet, tots els desaigües i tot per sota, perquè si fem un asfalt senzill per sobre, al cap de 4 dies estarà aixecat, perquè és un torrent, ens hem d'oblidar que és un torrent. No és un carrer. Tard o d'hora passarà l'aigua i... Tot i que cada vegada que plou, l'Ajuntament va allà, va a la brigada, i tira terra, tira el que sigui, perquè el puguin circular una mica millor. Però, de fet, no es pot fer una altra cosa. És una cosa que és una zona que no està urbanitzada. Estàvem fent un estudi, van anunciar que anaven a estudiar el tema de les escombraries, que estaven fent un estudi in situ. Quina és la finalitat d'aquest estudi? A veure, en el tema de la brossa, el que hem fet ha sigut treure, o sigui, posar illes senceres, vale? Per poder reciclar illes senceres. A vegades havia una illa i entremig d'una illa i una altra havia només rebuig i orgànica. Llavors hem pensat treure aquestes de rebuig i orgànica i que poder anar a les illes per poder reciclar millor, perquè això després ho paguem tots. O sigui, si reciclem millor i nosaltres no ens fan pagar impropis, tot això repercuteix. Perquè la taxa és el que dic, és el que costa, el que has de cobrar. Per tant, seria més econòmic. A més que tenen la gent d'aquí a Cabrils, per anar a la deixalleria, a tirar coses a la deixalleria, tenen descomptes. Per tant, penso que és benefici per tothom. Hi ha un problema, que la gent que està acostumada, que davant de casa seva tenia 2 contenidors i ara no els té i ha de caminar una mica més, està molt enfadada. I arribat al punt que allà on havia el contenidor, tira la brossa. I hi ha llocs que s'ha acumulat brossa i s'ha de recollir, però això és momentàniament, que després es anirà d'una altra manera. També es mirarà i es farà més illes. És a dir, de moment ha sigut l'estudi, ara s'ampliarà aquest estudi. Entenem que hi ha llocs que tenen una illa aquí i una illa aquí i potser una illa al mig aniria bé. Per tant, es posaran aquestes illes. Després es dona un sac a tothom que té jardí, que ho demana, se li dona un sac per poder tirar en aquest sac el que pugui fer el propietari del jardí. Secar la gespa, recollir les fulles, 4 coses caben en aquest sac. Llavors, se li dona un telèfon, perquè un número de telèfon perquè truqui, se li anirà a recollir gratuïtament això i es tirarà on es tingui que tirar i se li tornarà el sac. Perquè ens trobàvem que amb l'orgànica, per exemple, molta gent, tot les restes de poda i així, ho tiraven a l'orgànica, omplia l'orgànica i tampoc no hi cabia després la brossa orgànica. Però això normalment no són els particulars. Els particulars no es dediquen a tallar-se els copressos normalment ni tot això, sinó que fan la petita cosa que és el que anirà amb aquest sac. I això és un servei més que donarà l'Ajuntament. Sé que la gent s'enfada molt amb el dels contenidors, però també dic que ho arreglem posant més illes. O sigui, ara estudiarem en els llocs on verdaderament estan massa apartades i posarem més illes. No, és que és una cosa sèria el tema de les escombraries i dels residus a la ciutat. Mira, aquí a Cabrils, cada dimarts es recull gratuïtament mobles. Truquen a l'Ajuntament i se'ls pregunta què tindran per tirar, per saber en quin camió es va, no? Pues un matalàs, un llit, una tele, no sé què, ho recullen. Pues, dilluns ja n'hi ha al carrer, passa la brigada, ho recull. Dimarts, els de telèfon. Dimecres, a vegades tenen que tornar a sortir, perquè hi han tirat un matalàs o un somier, o... És que tonelades i tonelades, mils de tonelades cada setmana. La brigada no està per això. Si tu tens un servei gratuït, què et costa esperar-te el dimarts que t'ho recullin? No ho vagis a tirar al carrer. Per mi això és incivisme. Tenim un poble, la mar de bonic,
la mar de maco, que estem intentant deixar-lo més maco encara, i quan surts al carrer i veus aquestes illes que estan plenes de trastos, dius, és que et cau l'ànima als peus, dius, no hi ha dret. Però bueno, això m'imagino que és molta pedagogia. Pedagogia, cultura, diguem-ne, que la gent s'empalti de que és un dever cívic, no? De poder doncs, conviure amb els altres, que el carrer no és... O sigui, jo sempre, com una gorilla, si ho fas al menjador de casa teva, no, clar, doncs no ho facis al carrer. No? Una mica això sí. És el resum de lo que, del que passa amb el tema de la... 2019, any d'eleccions, l'hem tractat, però m'agradaria saber, m'ha dit que es presenta, quines idees, quatre idees de cara... Quatre idees, continuar mantenint el poble el més net possible, que és el que sempre he dit jo que és el que és molt important, arreglar els petits desperfectes que puguin haver, i com a tema important, és el que he dit que m'ha quedat pendent d'aquests quatre anys, que seria buscar el lloc ideal i poder aconseguir pisos tota l'escola gent gran. Bueno, doncs... I ja dic, una sola idea. L'altre, continuar el mateix, evidentment, arreglant clavegueres, arreglant tot allò que no es veu, a part del que es veu, però tot allò que no es veu, perquè és important per mantenir el municipi. Però com a tema estrella, pisos tutelats. Hem de fer-ho sí o sí. Tenim aquest titular, pisos tutelats, crec que és una cosa molt important per la gent gran, que cada vegada doncs, sembla que els tenim... Aquesta societat, ells que han fet tant per estar on estem, doncs sembla que els tenim com cada vegada més descuidats, no descuidats, però sí que les retallades, les... Per això ens afecta a tots, eh? No només a la gent gran. Afecta ensenyament, afecta sanitat, afecta a tot. A tot. Però estarà d'acord que no és el mateix amb 80 anys unes retallades que amb 40 anys. Pateixen d'una altra manera. Evidentment. I els joves també. O sigui, estem en uns moments una mica especials. Jo, sincerament, tinc ganes que passi aquest any 2018. Ha sigut un any bastant nefast. Vaja, el meu punt de vista. Eh? És un any que m'ha creat molta angoixa. Molta. Pot explicar alguna cosa? No, en general. Jo, molta gent que parlo, el que està passant a Catalunya, molta gent li està creant moltíssima angoixa. No sé, et trobes com impotent, no? I a mi m'ha passat igual. Jo em sento molt angoixada amb aquest tema, molt. Tinc ganes de que se solucioni, però jo tinc ganes de que passi el 2018. A veure si el 2019 és un any millor. Desitgem que el 2019 sigui millor. Sap vostè perfectament, com jo, que el fet de que passi un any no significa que les coses canviïn. No, canviïn. Però es pot veure un horitzó més clar. Ens permet, és com obrim un calendari nou, obrim esperança nova. Sí. I suposo que és això el que, en definitiva, vostè sent i molts catalans també ho sentim. No es pensi que és quelcom que és general i ojalà tinguem esperem, la bona sort. Esperem. En qualsevol cas, si li sembla, ho deixem aquí. Que tingui, li desitgem des de Mar Televisió unes molt bones festes. Gràcies. Que el 2019 ojalà es compleix tot el que vostè desitja, perquè ho desitja molta gent. I bé, que la gent de Cabrils, la bona gent de Cabrils, els bons ciutadans de Cabrils, es conscienciïn una mica més de les coses que no fan bé, no? És allò com la carta als Reis, no? Bé, són pocs, eh? Però clar, es nota. Normalment la gent d'aquí està bastant conscienciada. Ara no sembla que hagi volgut renyar la gent, que no. Però clar, els pocs que són es veu moltíssim. Es veu moltíssim. Certament. La vila, francament, fa goig. Sí, és molt maco. Es respira tranquil·litat, es respira una cosa molt maca. És un dels municipis més macos del Maresme. Uh-huh. Per mi sí. Jo crec que per molta gent, també molta gent no ho coneix i la gent que gratament ho coneix se n'enamora. O sigui que vol dir que alguna cosa bé com a alcaldessa també i com a grup espero hauran fet. Haver pogut posar el meu granet de sorra per ajudar a que la gent de Cabrils visqui una mica millor. Moltes gràcies pel seu temps, alcaldessa. Gràcies a vosaltres. Senyores i senyors, fins aquí una altra edició de Fil Directe. Espero que hagin gaudit com nosaltres
d'aquesta xerrada amb l'alcaldessa de Cabrils, la senyora Elena Morales. Fins aviat.